Vale, doncs aquest 24 de maig hi ha eleccions municipals, però no són eleccions normals. Aquestes eleccions inauguren un curs electoral que va del 24 de maig a fins que el president del govern de l'Estat espanyol convoqui les eleccions. I és un curs electoral que té tres fases importantíssimes. La primera serà les municipals, que han de servir per desbordar el règim des de baix, per reforçar la construcció i recuperació de les nostres sobiranies com a poble i com a classes populars i per iniciar l'obertura d'un procés constituent, d'un procés de disseny des de baix del país, des de l'economia, el territori i la societat que volem. Seguidament vindran les segones eleccions, les eleccions al Parlament de Catalunya, que en principi seran al setembre. Que la CUP vol que siguin plebiscitàries i constituents. O millor dit, plebiscitàries en dos sentits, per decidir sobre la independència i per decidir sobre la necessària obertura d'un procés constituent radicalment democràtic, on les classes populars puguin decidir el futur. Però alerta, aquest temps és el temps útil que tenim. El temps que va d'avui a les eleccions de setembre, passant pel 24 de maig. El compte enrere de què disposem per construir i mobilitzar al carrer i a les urnes, majories àmplies per la sobirania i pel procés constituent. Perquè la tercera i l'última estació, les eleccions espanyoles, poden perfectament ser el principi del final d'aquesta escletxa que nosaltres podem obrir. De la finestra d'oportunitat pel canvi polític. Si hem de fer cas a les enquestes que corren, a les eleccions espanyoles guanyaran amb àmplies majories els partits del règim, el PP, el PSOE i Ciutadans, és a dir, els partits de la banca i de la Constitució, del règim del 78 i del 2015. I tenen un propòsit molt clar, tancar per dalt qualsevol il·lusió, qualsevol possibilitat, qualsevol escletxa per on pugui entrar la ruptura des de baix. Per tant, la reforma constitucional cosmètica per reafirmar la vigència del règim. I no en tingueu cap dubte. Intentaran imposar-se d'una manera o d'una altra a sobre de Catalunya i dels països catalans. Aquest ha de ser el nostre propòsit des d'avui fins al setembre. Posar dempeus a tot un poble en defensa dels seus drets democràtics, socials i nacionals. Construir les majories més àmplies possibles, evitar posar fàcil a l'Estat i que ens torni a tancar en la seva Constitució, en el seu règim i en el seu sistema d'espoli social. Tenim pel davant, efectivament, uns mesos absolutament decisius, un curs electoral decisiu, una batalla política que des de la CUP i el moviment popular d'aquest país hem de jugar amb intel·ligència per vèncer i avançar cap a la independència, al socialisme i al feminisme. I no ho oblidem mai. Davant no tenim un règim democràtic i tolerant. Davant tenim un estat i unes elites econòmiques a Madrid, a València, a Palma, a Barcelona, que quan es tracta de la seva supervivència i del seu poder i dels seus beneficis no coneixen cap democràcia ni cap límit. Aquestes eleccions municipals no només construirem viles i pobles més actius, més justos, més democràtics, més inclusius, també comencem l'activació de tot un poble que s'ha de trobar unit, alegre, combatiu, quan des de Madrid i des de les torres d'aquí de la Caixa vulguin sotmetre'l a una nova estafa. És a dir, que no ens tornin a fer cap nova transició, que no es torni a repetir. En aquestes eleccions municipals i des d'avui mateix comencem a capgirar la història.